Avui tinc el plaer de poder presentar a la nostra companya de secció, la membre en el seu discurs de presentació, la Carme Jordi Nebot, que ens presentarà aquest projecte Gaia, la revolució del segle XXI a l'astronomia. Carme Jordi és doctora per la Universitat de Barcelona, doctora en física, i està al departament de, és catedràtica del Departament de Física Quàntica i Astrofísica. Pertany a diverses institucions, a part de ser membre de l'Institut d'Estudis Catalans, i que avui formalitza amb el seu discurs d'entrada. És membre de l'Institut de Ciències del Cosmos i també membre de l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya. El tema que ens presenta avui és Gaia, el projecte aquest. Ella pertany també al grup Gaia Science Team, l'equip de Gaia. Aquest projecte per censar i estudiar les estrelles, la Via Làctea, doncs, cau precisament dintre la seva especialitat, no? Que és de tota la sensorització i com anar interpretant. Potser és un tema que aquests dies que s'està parlant tant de la matèria fosca, no? de tant el tema desconegut, potser doncs, és molt oportú que fem aquesta conferència avui. I anteriorment havia participat en altres missions especials, com IPARCOS, de l'ESA també, i el projecte integral. A part de l'activitat científica, també és una bona divulgadora científica que dedica esforços per fer aquesta ciència. Jo penso que és una ciència també que arriba molt bé, que perquè és un tema que a vegades altres costen més d'entrar. Per tant, és una bona oportunitat que gent que treballa en aquest camp doncs, ho transmeti a la societat i es dedica tant amb gent gran com amb estudiants de primer i segon de primària. I també tinc l'honor, la vaig conèixer, quan vam coincidir amb una exposició de 16 científiques catalanes. Per tant, va ser el meu primer contacte amb ella. I ara doncs, és un plaer tenir-la també aquí com a membre de l'Institut, en la secció de Ciències en la que estem. Doncs moltes gràcies i endavant. Moltes gràcies, Alícia, per aquestes paraules. I la veritat és que per mi és tot un honor, diguem-ne, que se'm proposés pertànyer com a membre numerària de l'Institut. I bé, arrel d'això, doncs, avui faig aquest discurs d'entrada que oficialitza aquesta meva incorporació a l'Institut, que espero doncs, que en els propers temps doncs, sigui més fructífera del que ha sigut els últims mesos per qüestions de feina. Llavors, si em permeteu, doncs, em canvio al faristol i explico aquest tema. El tema de la meva del meu discurs és aquesta missió espacial que es diu Gaia i, de fet, realment doncs, he posat aquí que és la revolució del segle XXI i és perquè realment, ja ho veureu al llarg del discurs, doncs, que té impacte a tots els camps de l'astronomia avui en dia. Llavors, permeteu-me que no segueixi al peu de la lletra el que està escrit, però sí que segueixo tot el fil conductor del que ja ha escrit en el discurs que us han donat. Llavors, clar, diuen molt sovint que l'astronomia és potser la primera ciència o de les ciències més antigues de la humanitat. I és que realment, quan un veu aquests cels estrellats, evidentment, només aquesta visió ja ens comença a obrir preguntes, no? Segur que aquí n'he posat algunes, però n'hi haurà moltes més que vosaltres mateixos us podeu plantejar, no? Què són els planetes, per exemple? O què són les estrelles? Per què lluen? Quin espai ocupen? Fins on arriben? No? Fins on trobem estrelles? Ocupen tot o estan concentrades en una regió? Hi ha altres terres, hi ha altres planetes al voltant d'altres estrelles, sí o no? Les estrelles són sempre iguals, canvien, no canvien. Què és l'univers? Què entenem per univers? I si aquest univers doncs, és finit o no és finit? Si és etern, si és immutable, si canvia o no canvia? Si no és immutable, si l'univers canvia, doncs altres preguntes són a conseqüència. No? Quan va començar? Com evoluciona? Fins on arribarà? Quin futur ens espera en aquest univers? No?
Totes aquestes preguntes, totes aquestes que ens poden sorgir, moltes més quan mirem aquestes estrelles, aquest cel estrellat, doncs és el que el que fa que diguem doncs, que aquesta astronomia és probablement la ciència més antiga. No? Probablement doncs, és un dels primers exercicis científics que va fer la humanitat. Evidentment, no passaré repàs de tota la història dels conceptes de l'univers que hem tingut al llarg dels mil·lennis, però deixeu-me que comenci molt recentment, d'alguna manera, doncs, quan, amb el Renaixement i els segles posteriors, doncs, tot un seguit de personatges, tal com doncs, en Copèrnic, en Tycho Brahe, en Kepler, en Galileu i l'Isaac Newton van establir les bases del que en tenim com l'astronomia moderna, no? Posant primer el Sol en el centre del que anomenaven univers en aquell moment i no la Terra, amb les lleis d'en Kepler i el Johannes i el Tycho Brahe, amb totes les observacions del moviment dels cossos del sistema solar, dels planetes, en Galileu, amb l'ús dels telescopis per primer cop, i després, evidentment, en l'Isaac Newton, amb la llei de la gravetat que li donava doncs, sentit físic a totes les observacions que tant en Galileu com en Kepler com en Tycho Brahe doncs, havien fet. Cal dir doncs, que en Galileu, amb els seus telescopis, per primera vegada va veure els cràters de la Lluna, per primera vegada va veure que Júpiter tenia llunes, per primera vegada va veure que Venus tenia fases, que hi ha més estrelles de les que podem veure a simple vista, i tot això va obrir doncs, tot un nou escenari, no? Tot unes noves portes en el sentit d'entendre que l'univers no es pot limitar, no es limita al que a simple vista som capaços de veure, sinó que hi ha molt més, molts més detalls i molt més enllà de les estrelles que nosaltres estem veient. Faig un salt molt gran a primers del segle passat, just fa un segle aproximadament. L'Henrietta Leavitt, observant estrelles als núvols de Magallanes, se'n va adonar que hi havia una relació entre la variabilitat, aquest és un tipus d'estrelles que no tenen llum constant, sinó que varia, i va veure doncs, que hi havia una relació entre la lluminositat d'aquestes estrelles, com brillen, si brillen molt o poc, i el període d'aquesta variabilitat. Això va donar peu a permetre'ns, que ara no entraré en els detalls, però a permetre'ns calcular les distàncies a aquestes estrelles. I el càlcul d'aquestes distàncies ens va fer ensenyar, doncs, que, o ens va fer deduir, que aquests núvols de Magallanes on ella mirava aquestes estrelles, que són doncs, com dos núvolets lluminosos que veiem barrejats amb les estrelles al cel, des d'aquí no es poden veure, s'ha d'anar a l'hemisferi sud per poder-los veure, però doncs, ens vam adonar que aquests núvols de Magallanes, aquestes acumulacions d'estrelles, estan molt més lluny que no pas les estrelles que veiem doncs, al cel escampades. I això ens va portar doncs, a entendre que eren com dues peces separades de tot el conjunt d'estrelles en el que estem immersos nosaltres. A partir d'aquí, i després, el fet que en Hubble trobés estrelles també d'aquest tipus, la que llavors s'anomenava la nebulosa d'Andròmeda, un altre núvolet petitó ple d'estrelles que veiem barrejat amb les nostres estrelles, doncs les grans distàncies, aquesta nebulosa d'Andròmeda és realment a 2 milions d'anys llum de nosaltres i els núvols de Magallanes a 30.000 i 50.000 anys llum, ens va fer entendre que eren no part del nostre conjunt d'estrelles, sinó conjunts d'estrelles separats. I aquí és on va néixer el concepte de les galàxies i el concepte del món extragalàctic. Llavors, clar, evidentment, totes aquestes preguntes que nosaltres ens fèiem, fins on arriben les estrelles, quan espai ocupen, com són les estrelles, les podem traslladar i universalitzar a com estan escampades les galàxies, quin espai ocupen les galàxies, si les galàxies són sempre iguals o no, si les galàxies canvien, si les galàxies es formen i es destrueixen. El mateix que ens plantegem per les estrelles, el mateix ens ho podem plantejar doncs, per les galàxies. Bé, sabem que galàxies en tenim de moltes formes, de moltes menes, i avui en dia en coneixem milions i milions i milions que ocupen doncs, tot el que anomenem a l'univers. Aquesta visió de les galàxies, doncs, ja les veieu aquí, doncs, de molts tipus, grans, més grans i més petites, algunes com aquesta que teniu aquí, no? Aquesta, no hi ha el cursor? Sí.
aquesta d'aquí, no? Que són dues galàxies que estan interactuant, o aquí Andròmeda, que tenim aquestes dues galàxies que són galàxies més menudes, satèl·lit de la galàxia d'Andròmeda, no? Ja veieu formes diferents, mides diferents, colors diferents, perquè vol dir que les estrelles també són diferents, i que, a més, sabem doncs, que aquestes galàxies no són sempre tampoc iguals. Molt sovint veiem galàxies que estan interactuant, i això ens ajuda a entendre també que les galàxies, com deia abans, no són sempre iguals, sinó que les galàxies canvien. Quan ens barregem, doncs ja no som com érem abans. Si ens hem barrejat una galàxia amb una altra, doncs passem a ser una galàxia diferent. Evidentment, dependrà de com són les dues galàxies que es barregen, si són les dues grans, si l'una és gran i l'altra és petita, etcètera, etcètera. No? Però bàsicament el que estem dient és que tenim un univers molt dinàmic, no? Un univers que està en constant canvi. Bé, aquesta és la visió que tenim avui en dia, un univers ple de galàxies agrupades en grups, agrupades en cúmuls de galàxies, un univers que s'està expandint acceleradament actualment. I tot això que avui en dia sabem, tot aquest canvi de paradigma o aquest canvi d'univers que en un segle ha evolucionat moltíssim, doncs no el podem deslligar dels avenços tecnològics. Avui en dia els canvis en entendre l'univers van lligats també a com nosaltres som capaços de veure aquest univers. I un canvi, ja l'he comentat abans, no? Un canvi va ser quan el 1600, a primers del 1600, en Galileu Galilei va començar a fer servir el telescopi. Un telescopi molt modest, només un centímetre i mig de diàmetre, però això ja li va obrir totes unes portes noves. Les taques al Sol, les llunes de Júpiter, més estrelles, etcètera, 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 no? Per posar alguns exemples només, he posat també aquí el 1850, la primera fotografia d'un eclipsi total de Sol. A mitjans del segle XIX va aparèixer, doncs, o vam començar a saber a fer fotografies, i això permetia doncs, posar una placa al telescopi i que es recollís llum durant estona i, per tant, veure més que el que es veu veure a simple vista i endur-nos la placa i a casa o al laboratori doncs, fer-ne mesures i prendre'n doncs, bé, aprendre molt més d'aquella placa que no pas posant simplement l'ull al telescopi. A les dècades dels 30 vam ser capaços de veure l'univers en una altra manera, fer-ho amb antenes i observar llum no òptica, no llum igual que la que veuen els ulls, sinó una llum diferent, la llum de ràdio, i per tant tots veure objectes totalment diferents, molt més freds que no pas les estrelles o les nebulositats que podem veure amb òptic i a més doncs, veure objectes molt, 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 molt llunyans. No? És a dir, obre una altra perspectiva i altra, veure en l'univers objectes que no podem veure en l'òptic. I he posat també allà dalt a la dreta doncs, els interferòmetres d'ones gravitacionals perquè doncs, fa molt poquet hem sigut capaços de mesurar aquestes deformacions de l'espai-temps. Una altra manera doncs, de veure l'univers que ha anat relligada forçosament a un canvi doncs, en la revolució, en la capacitat de construir nova tecnologia. Llavors, en aquest context és en el que jo he triat el tema d'aquest discurs, que és doncs, aquesta missió espacial a Gaia. Una missió que és de l'Agència Espacial Europea i que doncs, bàsicament ha ocupat bona part de la meva carrera científica. I és en aquest context de revolució i tecnologia nova, no? Perquè la nova tecnologia que hem pogut construir amb Gaia ens ha permès veure doncs, la nostra galàxia i les estrelles i fins i tot més enllà d'una manera que fins mai ara no havíem pogut veure. I per això doncs, aquesta missió és la missió més emblemàtica de l'Agència Espacial Europea, és una missió que a nivell de producció científica doncs, és la que té més impacte. És una missió emblemàtica, com comentava ja una mica, per la tecnologia que desenvolupa, per la quantitat i la qualitat de les dades que està recollint i per l'impacte científic. I, com deia, doncs, bé, és una missió exclusivament europea, on nosaltres, des de Catalunya, vam començar doncs, sent bàsicament quatre científics, però que després hem anat doncs, ampliant el grup amb més científics, més enginyers,
enginyers, enginyeres, científics, científiques, i que doncs, des dels anys 90 hi estem treballant. Llavors, quina és la motivació, quin és l'objectiu principal d'aquesta missió? Doncs l'objectiu principal d'aquesta missió és entendre'ns a nosaltres, entendre la nostra galàxia, entendre el lloc on vivim, entendre quina forma té, entendre quina estructura detallada té, entendre com són les seves estrelles, com s'ha format aquesta galàxia. No? I això és el que nosaltres anomenem normalment arqueologia, quan agafem peces en un jaciment arqueològic i trobem peces de trossos d'ossos, volem interpretar doncs, si era una persona, si jove o més gran, home, dona, què menjava, de què va morir, a partir d'unes doncs, peces, no? uns trossos de restes arqueològiques. Doncs nosaltres una mica fem el mateix amb la nostra galàxia. Observem estrelles, evidentment com més millor, però volem entendre tota la galàxia. La nostra galàxia, si nosaltres la poguéssim mirar de front, és aquesta imatge que hi ha aquí a l'esquerra, té una forma espiral, que en diem, amb una barra aquí en el centre i després doncs, uns braços que surten dels extrems d'aquesta barra. El Sol és més o menys per aquí i evidentment, doncs, no som ni a l'extrem ni som en el centre, no som en cap lloc superprivilegiat, eh? Som una estrella més de les moltes, que hi ha aquí. Si fóssim capaços de veure la galàxia de perfil, veuríem doncs, que té la forma aquesta aplanada, on en aquest disc hi ha la majoria de les estrelles. Bàsicament aquí hi ha moltes, la majoria són aquí, d'estrelles. També hi ha gas, també hi ha pols. I, perdó, que m'he anat endavant sense voler. I, a més, doncs, tenim envoltats de tot un halo d'estrelles, n'hi ha menys, però estem immersos dintre d'aquest halo, amb uns quants cúmuls globulars per aquí, i a més tot això està immers dintre de tota un halo encara de matèria fosca, que abans l'Alícia doncs, comentava i que dissabte van enviar d'una altra missió espacial, Euclid, doncs, per estudiar més aquesta distribució de matèria fosca. Llavors, el tema és que si nosaltres volem aprendre de la nostra galàxia i volem entendre-la, hem de veure estrelles a tot arreu, en totes les direccions, i només mirem en un racó, només sabrem aquell racó, però no ho sabrem tot. Hem d'intentar observar en totes direccions. En totes direccions, com més lluny millor, cap aquí, cap aquí, cap a tot arreu, no? I el màxim de lluny possible i el màxim d'estrelles possible. Quina dificultat tenim aquí? La dificultat que tenim aquí, bàsicament, és que les distàncies són molt grans. I com que les distàncies són molt grans, doncs mesurar les estrelles, ens arriba molt poqueta llum, apreciar els moviments doncs costa força. Les distàncies encara costen més. En aquesta figura d'aquí a l'esquerra, el que representa, a dalt a l'esquerra, el que representa és el moviment de la Terra al voltant del Sol en un any. I evidentment, si ens mirem les estrelles, aquestes dues estrelles dibuixades aquí, al mes de gener les veiem en una direcció i quan estem a l'altre costat del Sol i les veiem al cap de 6 mesos, en primers de juliol, doncs les veurem en una altra direcció. Canvia la perspectiva perquè nosaltres estem canviant de lloc. L'observador canvia de lloc i el canviar de lloc canvia la perspectiva. El punt clau aquí és que, com que nosaltres sabem la distància que ens separa del Sol, 150 milions de quilòmetres, si som capaços de mesurar la petita desviació, el petit canvi que tenen les estrelles, aquesta amplitud, com més a prop sigui l'estrella, doncs el moviment serà més apreciable, com més lluny sigui l'estrella, el moviment és més tènue, més petit, més difícil d'apreciar. Si nosaltres som capaços de mesurar aquest angle petit i sabem la nostra distància amb una petita càlcul de trigonometria, podem calcular la distància a l'estrella, del Sol a l'estrella. He dit que les distàncies eren molt, molt grans entre les estrelles i el Sol. Tan grans que si nosaltres som aquí i volem mirar estrelles en l'extrem de l'halo, a l'angle aquest petit de l'amplitud d'aquest moviment que fa l'estrella en un any, és només de 50 milionèsimes de segon d'arc. Un grau l'heu de dividir per 60 perquè doni un minut, tornar-lo a dividir 60 perquè doni un segon i dividir-lo per un milió de parts perquè doni una milionèsima. Una milionèsima de segon d'arc. Doncs aquests angles són tan petits com 50 milionèsimes i si ens n'anem a l'extrem d'aquí al disc, nosaltres som aquí, ens n'anem aquí, són 140 milionèsimes de segon d'arc. Són angles tan extremadament petits que fins que no hem tingut la tecnologia necessària no hem sigut capaços doncs, de prendre aquestes mesures.
Aquí he posat una petita figura per ensenyar com ha anat evolucionant la capacitat de mesurar des de 150 anys abans de Crist per l'astrònom grec Hiparcos, que mesurava doncs, de la, tamanys de mides d'un grau aproximadament, i a mesura que han anat passant els segles hem anat guanyant més o menys un ordre de magnitud cada segle aproximadament. Bé, Hiparcos, el satèl·lit Hiparcos que va llançar l'Agència Espacial Europea als anys, a finals dels anys 80, va saltar de cop doncs, dos ordres de magnitud i va passar de tenir 5.000 estrelles a tenir-ne 120.000. I ara amb Gaia hem tornat, estem fent un altre pas de dos ordres de magnitud més, estem passant doncs, de mil·lèsimes de segon d'arc a 15 milionèsimes de segon d'arc, i hem passat de 120.000 estrelles a gairebé 2.000 milions d'estrelles. És a dir, que estem multiplicant la precisió en un factor 100 i estem multiplicant el nombre d'estrelles en un factor 15.000 aproximadament. No? I això, doncs, és clar, és un canvi espectacular. Per fer una comparativa d'aquestes precisions, si amb el satèl·lit Hiparcos us l'imagineu doncs, que nosaltres som aquí a la Terra i podem mirar la Lluna, un dels astronautes que va caminar per la Lluna, des d'aquí la Terra, una persona a la Lluna és equivalent a un angle d'una mil·lèsima de segon d'arc, que és la precisió que tenia Hiparcos, el satèl·lit Hiparcos. Gaia, estem augmentant un factor 100, seria capaç de veure els ulls d'aquest astronauta caminant per la Lluna des d'aquí la Terra. No? Imagineu-vos, des d'aquí la Terra, mirem la Lluna, una persona a la Lluna, els ulls de la persona a la Lluna. No? O des d'aquí la Terra estem veient com li van creixent les ungles cada dia o com ens va creixent el cabell cada dia des de la Terra veure-ho a la Lluna. No? Són angles extremadament petits i això és el gran punt doncs, que té Gaia. Lògicament, tota aquesta tecnologia per permetre fer això doncs no es fa en 4 dies i totes les missions espacials tenen un recorregut d'unes quantes dècades. Els primers estudis els vam començar a fer a finals dels anys 90, quan encara érem molt poquets, proposant doncs, els casos científics que nosaltres volíem i quina tecnologia podria donar-hi cabuda. I després, doncs, ajuntant-nos amb enginyers i amb la indústria en general, doncs, vam anar consolidant cada vegada més un disseny que podia ser factible. El 2000 l'Agència Espacial Europea ho va aprovar, es va assignar la construcció, en aquell moment es deia Astrium, avui en dia es diu Airbus Defence and Space, i ells van ser els encarregats doncs, de dur a terme la construcció. Evidentment, quan vas construint, vas veient doncs, que hi ha peces que no acaben d'encaixar, que això seria millor fer-ho així o així, és a dir, que hi ha tota una modificació del disseny, però sempre mantenint doncs, els objectius científics. I, evidentment, sempre també hi ha alguna retallada de pressupost que em fa modificar una mica les coses. Nosaltres, des de Barcelona, doncs, cancel·lats inicialment pel catedràtic Jordi Torra i en Xavi Lluís, la Cesca Figueres i jo mateixa, doncs, vam ser els que vam iniciar i hem anat doncs, implicant-nos en aquestes primeres fases i més enllà. Bé. Va arribar el dia del llançament, que sempre és doncs, com un dia de festa especial. Això va ser el desembre del 2013, des de la Guaiana Francesa, que doncs, vam enlairar-lo. El satèl·lit sempre va aquí dintre, la part alta, tot aquí, la part d'aquí baix són les diferents fases de la propulsió i quan som fora de l'atmosfera doncs la carcassa que hi ha aquí se separa i el satèl·lit queda al descobert i el primer que va fer doncs, és desplegar aquest parasol que li dona aquesta forma com d'un barret tan característica. Va viatjar fins al que se'n diu el punt de Lagrange, L2, tenim el Sol, tenim la Terra i tenim el satèl·lit alineats sempre a 1,5 milions de quilòmetres de la Terra i està doncs, donant voltes al voltant d'aquest punt i sempre manté l'alineació. Llavors, com treballa? Treballa de manera que dona voltes sobre si mateix en 6 hores. Aquest eix de rotació a la vegada precessiona en 63 dies al voltant de la direcció amb el Sol i després, com que segueix la Terra donant sincronitzat amb la Terra, donant la volta al Sol, en un any també fa un recorregut. Llavors, els 3 girs permeten que en 6 mesos tinguem tot el cel observat.
i com que estem observant des del 2013, doncs observem cada una de les estrelles diverses vegades perquè ens permet veure doncs, com es mou les estrelles, si la llum canvia o no canvia, etc. etc, etc. El satèl·lit està format per, bàsicament, el que és la part científica, per dos telescopis. Els dos telescopis tenen un mirall primari que és rectangular, de metre i mig, quasi bé per mig metre, i que estan apuntant a llocs diferents del cel. A dintre tota aquesta estructura que s'aguanta en aquest torus de carbur de silici, doncs hi ha altres miralls, el secundari, el terciari, etc. Hi ha 6 reflexions fins que la llum arriba fins al pla focal. I la llum dels dos telescopis arriba al mateix pla focal, de manera que en el pla focal tenim la superposició de les estrelles que veiem en els dos telescopis. El fet de fer servir carbur de silici és perquè necessitem una estabilitat tèrmica molt alta, perquè per arribar a aquestes precisions dels angles necessitem que no hi hagi variacions tèrmiques de menys de mil·lèsimes de segon. No? Llavors, el nivell de mil·lèsimes de segon. Per tant, necessitem molta estabilitat i per això tant les bases dels miralls, que són de plata, com el recobert és de plata, les bases dels miralls i el torus i el pla focal, etc., doncs són de carbur de silici. Llavors, com funciona Gaia? Gaia funciona de manera que, com us comentava, té els dos telescopis. Això d'aquestes finestres d'aquí és precisament doncs, perquè entri la llum dels dos telescopis. Estan dibuixats aquí amb les estrelles que venen d'un i les estrelles que venen de l'altre telescopi. Això d'aquí és el parasol perquè no ens arribi la llum del sol, el que volem és mirar les estrelles, no volem mirar el sol, tot i que per la banda de sota doncs, hi tenim els panells solars perquè sí que necessitem energia pel funcionament. Ui, perdó, que se m'ha aturat, l'he aturat sense voler. D'acord? Doncs tenim unes estrelles, tenim les altres estrelles, i llavors, a partir d'aquí, a mesura doncs, que anem, com que es va movent, no està aturat, doncs va veient unes estrelles i unes altres. Com comentava, la llum de les estrelles que apunta un telescopi doncs es reflecteix en l'interior 6 vegades fins a arribar en el pla focal. En total són 35 metres. Això és el que ens permet també doncs, que tinguem aquesta gran capacitat de mesura. I ens dona la projecció sobre el pla focal. Aquí tenim 106 càmeres, globalment és la càmera més gran que s'ha enviat a l'espai, i cadascuna de les sectors que tenim aquí doncs, està dedicat a una part científica. El segon telescopi té 6 reflexions, les que corresponents amb els seus miralls, i també doncs, a mesura que va circulant, i després un altre, i després un altre, sinó que és una imatge doncs, contínua. Per cadascuna de les estrelles, cada vegada que passem per una d'aquestes càmeres petites, és a dir, 106 càmeres, en total tenim al voltant d'un gigapíxel, doncs retallem un trosset d'imatge al voltant de l'estrella i la guardem a bord, a la memòria. Això ens donarà la informació de la posició i la quantitat de llum que ens està arribant. Quan passa per la segona càmera, igual, retallem una altra vegada una imatge al voltant de cadascuna de les estrelles. Aquí només n'hem dibuixat una, però en realitat doncs, són un ritme de 70 milions cada dia. I, doncs bé, a continuació, totes les següents. Quan acabem de passar per les nou càmeres amb les nou imatges individuals de cadascuna de les estrelles, passem per sobre de dues càmeres més que tenen interposades dos prismes. Prismes que ens separen la llum en colors, un en blau i un en vermell, que són els que ens permeten saber quanta quantitat de llum blava tinc, quanta quantitat de llum vermella tinc, i això em dona informació sobre l'edat de les estrelles, el grau d'evolució que tenen, etc. etc. I quan passem per les últimes, les tres que hi ha aquí a l'esquerra, encara tenim una dispersió més gran, és un espectrògraf, i aquí ens permet veure línies en aquests espectres que ens permetran veure el desplaçament de l'estrella per efecte Doppler, si s'acosta o si s'allunya. Tota aquesta informació s'empaqueta a bord, es digitalitza, es guarda i quan hi ha doncs, la connexió a Terra, aquesta informació s'envia a la Terra.
Evidentment, tota aquesta informació, ja ho veieu, és un munt de dades cada dia. Portem 3.000 dies d'observació, hem recollit més de 2 bilions dels nostres d'imatges. I llavors això va parar un consorci internacional, que és el Consorci de Processament i Anàlisi de Dades, que té encarregat la interpretació d'aquestes dades. Som en conjunt unes 450 persones, entre científics i enginyers, agrupats en unitats de treball. Aquí a Catalunya, a Barcelona, doncs, liderem una d'aquestes unitats i participem en 3 més. I bé, nosaltres doncs, som un grup que en conjunt, entre els recursos que aportem i el personal i la feina que fem, doncs, equivalem més o menys a un 8% de tot el consorci. Aquí no hi som tots, però doncs, entre les coses que nosaltres aportem, doncs, és un dels centres de càlcul. Hi ha 6 centres de càlcul i un dels nostres és el de Barcelona, que fem servir doncs, el Mare Nostrum, el supercomputador, per tractar doncs, totes aquestes dades. Bé, la informació que nosaltres traiem de tot això és amb 3 tècniques, el que anomenem l'astrometria a l'esquerra, que analitza la direcció en la que ens venen els fotons de l'estrella, no? La direcció en la que ens ve la llum de l'estrella. I aquesta direcció pot anar canviant pel fet de que nosaltres canviem, com dèiem abans, perquè donem voltes al voltant del Sol o perquè l'estrella es mou. L'estrella també es belluga, en el cel també es desplaça i, per tant, doncs nosaltres podem veure això. No només això, sinó que si aquesta estrella, a més, al seu voltant té un company, una altra estrella o un planeta, doncs el moviment no serà un moviment molt regular, sinó que serà un moviment entorn d'un centre de masses. I, per tant, nosaltres qualsevol alteració d'aquest moviment, diguem-ne teòric, del seu desplaçament superposat amb el desplaçament nostre, el desplaçament del satèl·lit al voltant del Sol, doncs ens dona idea de que tenim un company. Això és la part de l'astrometria a l'esquerra, potser el que abans es deia l'astronomia clàssica. Al mig tenim la fotometria, que és la mesura de la quantitat de la llum i aquesta separació entre llum blava, llum vermella, etcètera, etcètera. Això ens dona informació de si l'estrella té una llum constant o si l'estrella varia, perquè té taques, perquè té una altra companya que li passa per davant, perquè té un planeta que passa per davant, perquè l'estrella està pulsant i està canviant de forma o està canviant doncs, de temperatura. Ens dona informació una mica sobre si hi ha pols entre mig de l'estrella i nosaltres, és a dir, que ens aporta un munt d'informació del qual nosaltres deduirem l'edat i el grau d'evolució que té aquesta estrella. I finalment, a la part de la dreta, el que nosaltres tenim és ja el que és més espectroscòpia clàssica, en la que les línies fosques que veiem en els espectres de la llum doncs ens permeten calcular la velocitat de l'estrella d'acostament o d'allunyament per Doppler i la intensitat d'aquestes línies ens donen també informació sobre paràmetres físics de l'estrella, però sobretot sobre les abundàncies químiques. No? Si hi ha més ferro, si hi ha més calci, si hi ha més titani, si hi ha més magnesi, i això ens dona informació sobre la formació de les estrelles. Hem publicat diversos catàlegs. Primer, els 14 primers mesos d'emissió doncs, el vam publicar un catàleg el 2016. El darrer cas va ser doncs, ara el juny del 22, que entre el 20 i el 22 vam acabar completant tota la informació dels 34 primers mesos d'emissió i ara ja estem preparant la propera publicació que englobarà observacions de 5 anys i que serà a finals del 2025. Doncs mai abans havíem tingut tanta informació com tenim ara en el sentit de diversitat de dades simultànies d'una mateixa estrella, magnitud, lluentors, abundàncies químiques, edats, masses, variabilitats, companyes, posicions, moviments, distàncies. Mai havíem tingut simultàniament tanta informació d'una mateixa estrella i això és el que dona la riquesa a aquesta missió Gaia. Aquí hi ha algunes coses més, no només tenim doncs, aquesta astrometria i fotometria general, sinó que tenim doncs, 10 milions d'estrelles variables, 800.000 estrelles amb companyes, 150.000 objectes del sistema solar, 33 milions de velocitats d'acostament o allunyament, 5 milions d'objectes extragalàctics, etcètera, etcètera, etcètera. No?
Llavors, voldria explicar algun resultat. Evidentment, resultats n'hi ha moltíssims. Hi ha més de 8.800 articles publicats basats en dades de Gaia. He de dir que el Consorci no té prioritat en l'ús d'aquestes dades. Nosaltres produïm les dades, però les publiquem, i en el moment en què les publiquem, qualsevol persona del món les pot utilitzar per fer-ne ciència, tant nosaltres com la resta del món. La prioritat que tenim, o l'avantatge que tenim, és que les hem produïdes i, per tant, ens coneixem una mica el detall i les coses bones i dolentes, no? Una mica, potser amb una mica més que de profunditat que no pas la comunitat en general, tot i que doncs, qualsevol arxiu dels que publiquem doncs, va acompanyat de documentació i d'articles explicant què està bé, què no està bé, que quan hem fet la validació, què hem trobat, etcètera, etcètera. No? Llavors, he fet una tria que evidentment és totalment subjectiva en base doncs, a les coses o els temes que m'agraden una mica més o que em semblen més representatius de la missió. Un dels temes que he triat és el dels cúmuls d'estrelles. Les estrelles, quan es formen, no es formen individualment. El Sol el coneixem individual, però en realitat el Sol no es va formar de forma isolada. Tenim grans núvols de gas, molt fred, que per alguna pertorbació gravitatòria doncs, es comencen a grumollar, es comencen a fragmentar, donant lloc a una família d'estrelles, a un conjunt d'estrelles, que és el que anomenem un cúmul. Aquests cúmuls, amb el temps, doncs, es poden disgregar i es poden dispersar, estrelles poden marxar d'aquest cúmul, es poden escapar, com podria ser el cas del Sol, els cúmuls poden desaparèixer completament o es poden doncs, quedar-se amb unes quantes estrelles només. No? Llavors, clar, el fet, fins fa poc, l'única manera de detectar un cúmul era doncs, mirar el cel i dir, mira, aquí em sembla que hi ha una agrupació més gran d'estrelles, una densitat més gran, no? Una sobredensitat en la projecció en el cel. Però algunes estrelles són davant, altres són darrere. Realment, quines són les estrelles del grup? Allò és una acumulació casual o és una acumulació física? Perquè les estrelles tenen un lligam entre elles. I gràcies a que tenim Gaia i que tenim les distàncies i que tenim els moviments i que tenim les edats, doncs nosaltres podem veure si realment aquelles estrelles que veiem com una sobredensitat en el cel realment són o no són un cúmul. I des de abans de Gaia amb ara doncs hem doblat el nombre de cúmuls, hem descobert molts més cúmuls que abans no coneixíem i, a més, alguns dels cúmuls que abans s'havien sempre posat a la llista com allò és un cúmul, hem vist que no ho són, que són realment estrelles que per pura casualitat doncs estan alineades, projectades en la mateixa línia de visió, però que no són realment estrelles. Això, el fet que tinguem ara realment molta més diversitat de cúmuls, perquè en tenim doncs, més del doble dels que coneixíem abans i hem tret palla, diguem-ne, doncs, ens permet entendre més bé com són aquests processos de fragmentació d'aquests núvols, quantes estrelles en formen, quantes estrelles es formen amb conjunts de binarietat. No? Hem descobert doncs, que al voltant del 30% de les estrelles són binàries. També hem vist, doncs, com que tenim aquí a la dreta, no? Que hi ha cúmuls que a vegades doncs, tenen com cues d'estrelles per davant i per darrere, que això són, bé, pel potencial gravitatori del que hi ha a l'entorn, doncs, aquest cúmul es va disgregant i va perdent estrelles en la seva òrbita i doncs, aquestes cues de marea ara les podem veure força bé perquè podem distingir que són estrelles que es mouen igual o quasi bé igual doncs, que el cúmul. A més, doncs, aquests cúmuls, sobretot els joves, que encara no han tingut gaire temps de viatjar des del lloc on s'han format, encara són molt a prop del lloc on s'han format, doncs ens poden traçar quines són precisament les zones de formació. Aquests cúmuls d'aquí, que són els més vells, estan molt escampats, més o menys uniformement, però aquests d'aquí, que són els més joves, tenim grans acumulacions per aquí, per aquí, per aquí, de cúmuls que acaben de néixer, cúmuls que s'acaben de formar. I això ens traça doncs, els braços espirals, que són els llocs on hi ha els núvols de gas i on es formen les estrelles. I això, doncs, ara ve un futur encara també doncs, prometedor. A part de que Gaia encara continua observant, doncs, hi ha projectes en marxa, projectes espectroscòpics de determinar de forma massiva abundàncies químiques amb més precisió del que ho pot fer Gaia doncs, de molts d'aquests cúmuls i això doncs, canviarà molt la visió en les properes dècades. Un altre dels temes que també m'agrada comentar és perquè, com dèiem abans, les galàxies no són sempre iguals, les galàxies a vegades col·lisionen amb altres galàxies i això ens anem formant-nos, doncs, anem canviant, som una galàxia canviant, la Via Làctia no ha sigut sempre igual.
Als anys 90 ja va haver-hi un descobriment o una publicació dient que cap a la constel·lació de Sagitari, que és on hi ha el centre de la nostra galàxia, doncs hi havia una acumulació d'estrelles per aquí sota que es va anomenar, que era una galàxia, una barreja d'una galàxia menuda, una galàxia nana, que es diu la galàxia de Sagitari, perquè és a la constel·lació de Sagitari. Això és als anys 90, des de llavors ençà s'han fet moltes observacions i ara, gràcies altre cop a Gaia, doncs podem ampliar molt més el panorama. Perquè no només veiem l'acumulació d'estrelles de la galàxia, sinó que també veiem totes aquestes cues, tota aquesta escampada d'estrelles que hi ha pel tot el voltant, que són la destrucció d'aquesta galàxia. La nostra pròpia galàxia, la Via Làctea, està engullint aquesta galàxia i l'està estirant com un xiclet, com per efectes de marea, i està escampant les estrelles. No? De la mateixa manera que abans veiem que un cúmul es disgrega, doncs una d'aquestes galàxies menudes també es disgrega i hem pogut identificar les estrelles que queden al voltant seguint l'òrbita que segueix aquesta galàxia. Aquí a la dreta tinc una recreació de no com es destrueix la galàxia menuda, que són les estrelles pintades en vermell, sinó què li passa a la nostra pròpia galàxia, perquè evidentment hi ha una interacció gravitatòria i no només li passa una destrucció a la galàxia menuda, sinó que les nostres pròpies estrelles, que abans tenien un disc molt primer, donant voltes al voltant del centre d'una forma molt pausada, pel fet de què passa l'altra galàxia a prop nostre ens crea tot de pertorbacions, com si tiréssim una pedra a un llac i ens comencen a crear ondulacions i trigarà un temps a tornar-se a encalmar. Es tornarà a encalmar, però trigarà un temps a tornar-se a encalmar la superfície. Doncs aquí igual. No? Nosaltres ara encara, podem notar les pertorbacions que ens ha fet aquesta galàxia i altres galàxies estudiant el moviment de les nostres estrelles. Veient aquests moviments verticals que tenim, apreciem doncs, com aquesta galàxia menuda ens pertorba a nosaltres. A més, quan aquesta galàxia menuda s'acosta a nosaltres, ara aquí veurem també com es destrueix, resulta que quan col·lisiona amb la nostra pròpia galàxia, amb el nostre disc, el crear la pertorbació fa que els núvols de gas que tenim es comencin a fragmentar i a formar estrelles. Quan torna a creuar, tornem a tenir una altra formació d'estrelles i quan torna a creuar, en tornem a tenir una altra. Ho aturo. Allà a la dreta el que veiem és la quantitat d'estrelles que tenim en funció de l'edat. A la dreta de tot, quan diu nau, això és ara, i si mirem el temps enrere tenim uns pics. En aquests pics vol dir que nosaltres tenim una acumulació d'estrelles, no? En aquest pic d'aquí, en aquest pic d'aquí, en aquest pic d'aquí. Hi ha tot un conjunt d'estrelles que s'ha creat alhora, i aquí també, tot que han nascut a la vegada. I és molta casualitat que això correspongui, a més, amb el pas d'aquesta galàxia pel nostre disc. És a dir, que aquí veiem tot plegat. La galàxia petita s'està destruint i les tenim les estrelles escampades. A nosaltres se'ns crea tot de pertorbació en els moviments, a les estrelles, i a més provoca que formem tot d'estrelles noves. Molt bé, deixeu-me un altre dels resultats, canvio totalment. Tothom ha experimentat alguna vegada caminar amb la pluja, una pluja un dia que no hi ha vent, la pluja cau vertical i nosaltres quan ens movem doncs hem de posar el paraigües cap al davant. No? I si ens girem també haurem de posar el paraigües cap a davant. Tant és que correm cap a una direcció o que correm cap a l'altra direcció, nosaltres canviem de sentit, però sempre ens sembla que la pluja ve de davant. És perquè ens movem, estem movent nosaltres, la pluja sempre cau vertical. No? Això, aquesta se'n diu aberració, l'aberració de la llum, en Bradley, doncs ja la va mencionar el 1700 i nosaltres, això amb les observacions d'astronomia, doncs ja portem segles apreciant-ho. Bé, en el cas del moviment del Sol al voltant del centre de la galàxia, a nosaltres no ens plou aigua, ens plouen fotons, ens plou la llum, i si nosaltres mirem no les estrelles que hi ha al prop nostre que també es belluguen, sinó les galàxies, els quàsars, el més allunyat possible, que està tan lluny que no podem apreciar que es belluga, els fotons sempre haurien de venir de la mateixa direcció. Però com que nosaltres ens estem movent,
és aquest efecte del paraigües, dona la sensació que els fotons canvien de direcció. Però és perquè ens movem nosaltres, no perquè es moguin els quarts, aquestes galàxies tan llunyanes. Bé, doncs això també ho hem apreciat per primer cop en Gaia en el rang òptic. I s'ha de dir doncs, que l'acceleració que nosaltres tenim, a la Terra són 9,8 metres per segon al quadrat, doncs aquí estem parlant de 2 per 10 a la menys 10 metres per segon al quadrat. No? És realment una quantitat molt petita. Si nosaltres deixem caure un objecte aquí a la Terra, si deixo caure un objecte, primer segon correrà 5 metres, no? Doncs la Terra cau cap al Sol uns 3 mil·límetres, el Sol cau cap al centre de la galàxia només 0,1 nanòmetres, no? 1,5 per 10 a la menys 10 perdó, he posat mil·límetres i volia dir metres aquí. Llavors, doncs, clar, a més hem vist, per primera vegada, no? amb tanta quantitat de dades, i a més hem vist que la direcció de moviment no és exactament al centre de la galàxia, sinó una miqueta més en sota, probablement és perquè hi ha els núvols de Magallanes, que són dues galàxies satèl·lits nostres, que també fan la seva força i ens fa doncs, abocar-nos una miqueta cap allà. En el cas de mencionar altre cop els núvols de Magallanes, abans els núvols de Magallanes són aquests dos núvolets que veiem aquí sota, aquests dos núvolets que he comentat abans que l'Henrietta Leavitt doncs, va trobar aquesta relació entre el període i la lluminositat doncs, a primers de fa un segle, més o menys. No? I doncs, nosaltres hem vist estrelles, hem pogut mesurar estrelles individuals dintre d'aquests dos núvolets. Això ens ha permès veure doncs, que el núvol gran té una barra i que també té uns braços espirals. És molt més petita que la Via Làctea, molt més petit que la Via Làctea, però realment també té una estructura espiral i, en canvi, el núvol petit és d'una forma molt més irregular. Els diferents colors que hi ha aquí vol dir estrelles de diferents tipus que també tenen diferents moviments. Hem pogut veure bé aquesta cua de marea també entre els dos núvols que enllança un núvol amb un altre i no només això, sinó que a més doncs, també hem pogut veure el moviment, aquestes ratlletes d'aquí marquen el moviment de les estrelles i per tant doncs, hem vist un moviment clarament doncs, també al voltant del centre, en el núvol de gran i un moviment una mica més caòtic en el cas del núvol petit. Abans mencionava que nosaltres tenim la llum passada per prismes, podem veure les línies fosques dels espectres i la posició d'aquestes línies ens dona la velocitat per Doppler, d'apropament o allunyament, i les intensitats també ens donen informació sobre les abundàncies químiques. Cada una d'aquestes línies correspon a un element químic diferent i les intensitats ens permeten dir doncs, si hi ha més ferro, o si hi ha més silici, o si hi ha més carboni, o si hi ha més magnesi, etcètera, etcètera. Bé, doncs hem pogut fer per primera vegada un mapa global de més de 2 milions d'estrelles de tota la galàxia i el que hi ha aquí en els diferents dibuixos és el de dalt de tota l'esquerra són les estrelles que hi ha més a prop del Sol. A mesura que anem baixant, són estrelles una mica més allunyades i per acabar a baix a la dreta, que són les més allunyades de totes. I bàsicament el que estem veient és el que hi ha molt a prop del Sol, són estrelles com ara el Sol, amb unes abundàncies químiques semblants al Sol, per això el color és molt uniforme, i a mesura que ens n'anem cada vegada a distàncies més lluny, estem agafant cada vegada trossos de la galàxia diferents, estem agafant el disc gruixut, estem agafant l'halo, amb composicions químiques i amb una història de formació diferent. Perquè l'abundància química depèn del lloc de formació, depèn en el moment en què s'ha format l'estrella i de tota la història que hi ha hagut abans en aquell lloc. No? Quantes estrelles s'han format allà, quantes estrelles s'han mort allà, que han produït aquests elements químics que l'estrella quan neix recull i crea, doncs, bueno, tenim aquesta estrella nova amb aquests elements químics. Per tant, doncs, aquesta relació entre el lloc de formació, l'edat de les estrelles i les abundàncies que tenen, altre cop, per primera vegada, gràcies a Gaia, doncs, ens permeten entendre molt més bé la formació, la història de la formació de les nostres estrelles. Deixeu-me que també mencioni un moment el sistema solar, perquè estic parlant tota l'estona doncs, de les estrelles i de les estrelles de les altres galàxies, però en realitat, quan Gaia observa, doncs, tot el que passa per davant ho capta,
i selecciona tot el que té una aparença puntual. És a dir, si per davant li passa a Júpiter, Júpiter és prou gran com per veure que allò no és una estrella i no s'envia la informació a Terra. Però si ens passa una lluna de Júpiter, o ens passa un asteroide, o ens passa una lluna de Neptú, doncs això sí que des de dalt a dalt ho interpretem com un objecte puntual que podria ser una estrella i, per tant, s'observa igual que si fos una estrella i s'envia la informació a Terra. Bé, com que tenim tota la informació, amb l'astrometria podem calcular doncs, les òrbites, com es mouen, com que van canviant de lloc, doncs, podem veure l'òrbita al voltant del Sol. Amb la quantitat de llum i la variabilitat d'aquesta llum podem determinar quina forma té el cos i com gira. I després, doncs, per l'espectroscòpia, podem veure quina és la composició química que tenen aquests objectes. I aquí, en aquestes figures que hi ha aquí baix, el que teniu doncs, és una gràfica a l'esquerra de l'excentricitat de l'òrbita i el semieix de l'òrbita. Són òrbites una mica elíptiques. I a la dreta teniu també altre cop el semieix i en vertical tenim doncs, la inclinació de l'òrbita. I el que els colors representen són les composicions químiques que hem pogut mesurar. Mai havíem tingut doncs, tantes dades, tampoc. I perdoneu que repeteixi el mai, però és que és veritat, és que és així. I aquí hi ha doncs, uns 156.000 asteroides, a més hem observat doncs, 30 llunes i tenim doncs, 60.000 composicions. I els puntets són les composicions. El que veiem és que hi ha grups. No? Els colors no estan escampats igual per tot arreu, sinó que tenim grups de colors. I aquests grups de colors vol dir que són asteroides de la mateixa composició, que tenen la mateixa inclinació, el mateix tipus d'òrbita, la mateixa excentricitat i, per tant, doncs, que es van formar junts. I molt sovint, i ara doncs, pensem que potser són asteroides que per col·lisions s'han trencat a trossos i, clar, doncs, encara conserven el moviment del centre de masses que tenia aquell cos. No? Però molt probablement doncs, o s'han format junts o venen doncs, de la destrucció d'algun asteroide més gran abans que ara s'ha convertit en asteroides molt petits. Bé, disculpeu-me que no puc explicar-ho absolutament tot, perquè si no, no acabaríem. I amb aquesta visió una mica reduïda de tots els èxits de Gaia, passo a les conclusions. Espero haver-vos convençut de que realment Gaia és única per la diversitat d'observacions, tipus d'observacions, per la quantitat de les dades que està recollint, que és doncs, un dels cartografiats, el cartografiat més gran que tenim de la nostra galàxia, per aquesta capacitat d'arribar a aquests angles tan petits, de nivells de desenes de microsegons d'arc, i evidentment doncs, per aquesta obertura de casos científics, perquè implica a pràcticament doncs, tots els camps de l'astrofísica, tant les galàxies com les estrelles, com el sistema solar, com aquests objectes compactes que volten al voltant d'una altra estrella normal, com les galàxies externes, com relativitat. Aquí un dia també vaig fer una xerrada exclusiva doncs, de relativitat, de Gaia i la relativitat. No? I és única també doncs, per la tecnologia, no? Per aquesta superestabilitat tèrmica que necessitem de mil·lèsimes de grau, per l'estabilitat mecànica de l'estructura, per el polit dels miralls, no es poden aconseguir microsegons d'arc de precisió si tot no és perfecte. No? Imagineu-vos els miralls, si imagineu un metre i mig de mirall per mig metre de mirall, si l'escaléssim a la mida de l'oceà Atlàntic, les rugositats que té aquest mirall són menors que un nanòmetre. És a dir, una onada d'un nanòmetre en l'oceà Atlàntic. Doncs imagineu-vos la precisió doncs, que té això. I el control, evidentment, del satèl·lit. Cada vegada que hi ha un micrometeorit que impacta, s'ha doncs, de corregir la rotació i s'ha de tenir en compte. Llavors, involucra un munt de persones, el resultat, inversió econòmica, resultat és espectacular. No? I l'altra cosa és aquesta, tant que es parla avui en dia de la democratització, doncs aquesta democratització de les dades, en el sentit de que el fet de publicar-les de seguida doncs fa que tothom les faci servir i que no siguin només les idees que tenim els que hi estem treballant, sinó que hi hagi doncs, una multitud d'idees i una utilització molt, molt rica i molt, molt ràpida de tota la comunitat científica a part doncs, de nosaltres mateixos. I
Llavors, doncs, bàsicament és això, no? Aquesta diversitat i aquesta quantitat de dades simultànies i aquesta simultaneïtat d'astrometria, fotometria i espectroscòpia és, no té cap precedent a la humanitat i és el que fa doncs, tan potent aquesta missió. I per això, com deia, no? Si un mira avui en dia les bases de publicació d'articles, és difícil, no trobaràs un dia que no hi hagi 10 o 12 articles que mencionen Gaia en les dades que s'han publicat fins ara. I com que encara n'estem produint i tindrem els 5 anys i els 10 anys de dades, de moment només n'hem publicat 34 mesos, doncs evidentment les properes dècades doncs, seran una gran èxit, esperem. Llavors, doncs, només repetir això, doncs, que per mi és un orgull haver participat en aquesta missió i per això doncs, l'he triada com a discurs d'entrada. Moltíssimes gràcies i si hi hagués alguna pregunta, doncs amb molt de gust. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Voleu fer alguna pregunta? La sala? Sí, David. En aquestes mesures tan acurades que feu de la rotació de les estrelles al voltant de la galàxia, quin paper hi juguen les incerteses que puguin venir de la matèria fosca? Clar, aquí al voltant del Sol no notem tant la matèria fosca, no? La notem molt més a la banda de fora. Llavors, bé, a veure, ho diré d'una altra manera. Nosaltres, com que tenim les galàxies menudes que giren al voltant de la nostra pròpia galàxia, a part dels núvols de Magallanes, tenim les galàxies com la de Sagitari, però n'hi ha d'altres que encara no s'han començat a barrejar, que estan girant. Aquestes també les hem pogut veure, hem pogut calcular les òrbites i amb aquest càlcul de les òrbites nosaltres, d'alguna manera, és com pesar la nostra pròpia galàxia. No? De la mateixa manera que veient el moviment dels planetes al voltant del Sol, sabem la massa del Sol, doncs veient el moviment d'aquestes galàxies satèl·lits al voltant de la nostra, sabem la nostra massa. I això també s'ha fet, ja el primer arxiu ja es va fer i per tant la quantitat de matèria fosca sí que la tenim acotada. Llavors ja hi ha una altra cosa que hi ha molt de debat, és com està escampada aquesta matèria fosca, si està escampada uniformement, si està en forma de grumulls o no. Llavors això ho estem estudiant més, no és el meu camp de treball, però bé, s'estudia més amb aquestes destruccions, no? Aquests cúmuls i aquestes galàxies, cúmuls globulars i aquestes galàxies que s'estan barrejant amb nosaltres i amb aquestes cues de marea, aquestes cues són diferents si la matèria fosca està distribuïda d'una manera o d'una altra, si està més agrumollada o no. I bé, s'estan començant a estudiar i sembla que per aquí doncs, podríem donar alguna informació. No? Jo crec que amb el proper catàleg que tindrem doncs, els moviments encara molt millors, perquè tindrem 5 anys en lloc de 34 mesos, doncs, les precisions seran més altes i crec que ho podrem fer. Però s'està treballant en aquest sentit ara, ja no només quantificar-la, sinó intentant esbrinar com està distribuïda. Una pregunta més? Sí, endavant. Un moment, agafa el micro, que així et poden sentir la gent de fora. Igual que Gaia va tindre com a predecessor Hipparcos, que era la continuació natural, suposo que ara, diem, després de Gaia, hi haurà un successor. I igual que va passar amb Hipparcos, diem, o en Gaia, diem, això necessita molts anys de preparació i de treball previ abans que arribi el moment en què es llança el satèl·lit, no? És a dir, podries comentar alguna cosa? Sé que he sentit campanes de que sí, que ja s'està treballant amb això, però no tinc massa informació. Sí, sí, com tu dius, i més també ho coneixes perquè tu també vas treballar amb Hipparcos. Clar, Gaia està funcionant, però com que totes les missions necessiten molt de temps de preparació, doncs ja s'està pensant en el successor. I el successor que estem pensant seria com un equivalent a Gaia, separat un temps, perquè llavors poguéssim combinar, si posem 10 anys de Gaia ara i posem 10 anys d'un segon Gaia als anys 2050, per exemple, 2040, 2050, 10 anys més, tindríem la possibilitat de combinar
i el fet doncs, de combinar mesures tan separades en el temps ens pot permetre trobar, refinar encara molt més els moviments de les estrelles. I això doncs, abogaria per petits canvis de matèria fosca, etc. Però a més, clar, la nostra galàxia, jo he passat molt de puntetes, però a més de les estrelles, entremig hi tenim pols. I aquesta pols fa com d'una cortina, si aquí estiguéssim en un teatre i tinguéssim una cortina aquí, nosaltres fóssim els actors, vosaltres el públic no veuríeu què està passant. No? Aquí podem estar canviant el decorat, ens podem estar canviant de lloc nosaltres i no ho sabeu. Hauríeu d'esperar que s'obrís la cortina. Una solució és que la cortina sigui transparent, que els ulls que feu servir vosaltres per mirar, la cortina no hi sigui, que la cortina sigui transparent. I això podria és evitar aquesta pols és amb llum infraroja. La llum infraroja esquiva aquesta pols i podríem veure a través de la pols. Això ens permetria arribar a racons de la galàxia que amb Gaia no podem veure perquè treballem en el rang òptic. Seria cap al centre de la galàxia, cap a les zones dels braços espirals, cap a les zones de formació i també treballant amb infraroig podríem veure doncs, els objectes més freds, els planetes, les estrelles més menudes de totes. Llavors, s'està pensant en aquesta via, en una segona Gaia, però en infraroig, no en òptic, sinó en infraroig. I a volar 2040-2050. S'ha proposat a l'agència en un programa que es diu Voyage 2050, està com un tema principal, però clar, falta que això es desenvolupi, que hi hagi els diners i tot plegat. Hi ha una pregunta aquí al xat que diu, què vol dir i quines conseqüències té el fet que s'acaba de publicar que l'univers s'agita i s'arruga constantment al nostre voltant? On és espai-temps? Bé, això és una predicció de l'Einstein, de la relativitat general, el fet de que doncs, la gravetat, o sigui, la forma de l'espai és deguda a la pròpia gravetat, de com estan distribuïdes les masses en aquest espai. No? Llavors, si aquestes masses canvien de lloc i es mouen, doncs això fa, com si tiréssim una pedra a un llac, doncs fa que aquestes formes, que aquest espai es vagi deformant i que aquesta deformació, que passa en un racó de l'univers, es vagi traslladant i al final ens arribi on som nosaltres. Això és el que mesuren aquests interferòmetres d'ones gravitacionals, que és una predicció de l'Einstein de fa més d'un segle, però que fins ara doncs, no hem sigut capaços de mesurar. En aquest sentit, doncs això, la deformació hi és. Nosaltres amb Gaia ho veiem més, ho apreciem més, en el sentit de que aquesta deformació no de les ones gravitacionals, però deformació de l'espai, doncs fa canviar la direcció dels raixos de llum i a vegades doncs, d'un mateix objecte en podem veure tres o quatre imatges, que són el que se'n diuen les lents gravitatòries. Llavors, hem descobert alguns planetes amb aquest mètode, hem vist altres galàxies, etc. En quant a la deformació, encara no tenim prou mesures amb Gaia per veure doncs, si nosaltres amb Gaia hem pogut detectar aquestes deformacions. Però potser quan tinguem 10 anys de missió i analitzant doncs, els 10 anys sencers, potser podem descobrir algun d'aquests casos. Que els que s'han detectat fins ara doncs, és la mort de les estrelles, deixen forats negres o estrelles de neutrons o nanes blanques i quan una parella d'aquestes doncs, es barreja i s'uneix, doncs, es produeix aquest canvi. Estan girant un entorn de l'altre, això cada vegada s'apropen més, fins que al final doncs, acaben unint-se i són aquestes fonts d'ones gravitacionals que fins ara hem detectat. Molt bé, sí, aquí n'hi ha una. Bé, jo estic preocupat per un altre aspecte del coneixement, no? I és que avancem molt tècnicament, però en canvi hi ha molta irracionalitat a la societat i apareixen fenòmens, per exemple, com els terraplanistes, que he tingut problemes amb ells i moltes discussions. No? Vull dir, això es podria enfocar un sistema de divulgació per intentar corregir aquest error a la societat, no? Perquè jo crec que el terraplanisme, per exemple, sorgeix de la impressió que estem enganyats, i això és veritat, però la gent no sap en què. I jo he estat professor d'institut
I resulta que, per exemple, la psicopedagoga, després de passar-se durant anys la major part del temps en depressió, va haver de canviar d'ofici perquè va dir, diu, és que la irracionalitat destrossa els nois i jo no puc canviar-ho. Vull dir, crec que faria falta una divulgació de la ciència. Bé, em sembla que molts dels que som aquí ho intentem fer el màxim que podem per divulgar la ciència, precisament a les escoles també, a tots els nivells, no? Com deia abans l'Alícia, jo també he anat moltes vegades doncs, tant a primària com a secundària, com... i nosaltres ja intentem lluitar, intentem passar aquesta informació, però també s'ha d'entendre o també... que quan una persona no vol veure, no veu. Vull dir que això és com l'astrologia, per exemple. Ja podem lluitar contra l'astrologia, que a vegades t'acaben dient bueno, és que clar, com que tu ets científica no ho entens això. Ja està, simplement, no? Vull dir, el mètode científic de la prova i error, si tampoc no te'l vols creure, doncs és molt difícil lluitar amb això. I nosaltres també rebem sovint doncs, correus demanant-nos opinions i això de que la Terra és plana, encara continuem així, però bé, ja intentem fer tot el que podem. Jo la pregunta era, ara fa bueno, un dia o així que es va llançar la missió Euclid i no fa massa, el James Webb. En relació a Gaia, són, jo no diria complementaris, però diguem-ne, el James Webb o l'Euclid miren d'altres coses que no mira Gaia? Sí, miren coses totalment diferents. El James Webb és un telescopi en infraroig, té l'avantatge respecte de Gaia, doncs que veu objectes molt freds, molt freds, molt freds, i quan dic molt freds també vull dir molt llunyans, perquè les galàxies que són... que es van formar al principi de l'univers, ara avui en dia veiem la llum molt desplaçada al vermell, molt, molt, molt freda, molt freda, molt freda. No? El James Webb és un telescopi espectacular, és un telescopi que donarà uns resultats, bueno, els resultats que ja ha donat fins ara doncs, són molt bons, però és un telescopi una mica com aquí a Terra, en el sentit de que tu pots dir jo vull dues horetes de telescopi per fer tal cosa, jo vull tres hores per fer de l'altre. Hi ha un comitè que avalua i si creuen doncs, que el que tu proposes és factible i té valor científic, doncs et concedeixen les hores. Llavors, el James Webb és un observatori, és un telescopi dedicat al que cada un dels observadors que vulgui i que tingui accés a aquell telescopi vulgui fer. No és una missió de propòsit general com és el cas de Gaia. Gaia només fa això, observa tot el que hi ha en el cel, cada dia 70 milions. No? I és una missió amb un únic propòsit, mesurar posicions, quantitat de llum, velocitats, distàncies, propietats físiques d'aquestes estrelles. El James Webb és molt bo, està dedicat a unes coses concretes. I l'Euclid... és un telescopi que s'ha llançat ara, el dissabte, precisament, en molta part del processat de dades. Pensem que també és una missió de l'Agència Espacial Europea, que alguns dels que treballem a Gaia també treballen a Euclid, que s'han copiat moltes coses. I el que vol fer Euclid és precisament doncs, estudiar la matèria fosca. No? Llavors el que estem fent és mirar lluny, mirar més aviat no en el disc de la galàxia, perquè en el disc de la galàxia doncs, el que veus bàsicament són estrelles, però si mires cap a un altre lloc que no és el disc, veuràs estrelles de la nostra galàxia que estan en el primer pla, però també veuràs les galàxies que hi ha al darrere, etc etc. I llavors, a partir d'aquí, el que vol és estudiar tota la distribució de la matèria fosca. I com a col·lateral, també podem estudiar les estrelles, lògicament, però només en unes direccions concretes que són les que mirarà Euclid. No? Vol fer un mapa tridimensional de l'univers, no? Però més mirant les galàxies que les estrelles pròpiament dites de la nostra galàxia. Molt bé. Mentrestant tenim una pregunta també aquí, de la Pilar González. Quina és la composició química de la pols? De la pols. Bé, doncs depèn una mica de quina és el lloc de la galàxia que estiguem mirant. No? La pols són bàsicament partícules sòlides, que són petits cristalls,
que venen de la mort de les estrelles. Quan les estrelles moren i llencen i expulsen el material cap a l'exterior, doncs el material, que, els elements químics que han creat, els llencen cap a l'exterior i llencen ferro, llencen magnesi, llencen el carboni. Llavors, doncs, totes aquestes formen molècules, petits cristalls, que són aquestes particuletes de pols, típicament mides de micres. Per això la llum infraroja és capaç d'esquivar-la, no?, aquesta pols, perquè les mides típiques. Llavors, depenent una mica doncs, de la zona de la galàxia que estiguem mirant, doncs, podem tenir més quantitat de ferro o una mica menys quantitat de ferro, etcètera, etcètera, no? Perquè depèn de quantes estrelles hagin mort en aquell racó que hagin donat lloc a aquella pols. Ja? Toni, digues. Sí, sí. Ah, no. El nom de Gaia, d'on ve? El nom de Gaia. Inicialment era l'acrònim de Global Astrometry Interferometer for Astrophysics. Però, clar, quan tries un acrònim també intentes triar un acrònim que tingui un significat, no? I Gaia ja sabeu que també doncs, es parla en relació amb la Terra, etcètera, etcètera, no? Després, quan es van començar a evolucionar el disseny, perquè primer pensàvem que l'única manera d'aconseguir aquestes precisions de microsegons d'arc era fent servir un interferòmetre. I després, doncs, bueno, més a mesura que vam estar parlant amb la indústria i que vam anar evolucionant el disseny, es va donar doncs, que no calia que fos un interferòmetre, la qual cosa simplificava moltíssim el satèl·lit, la mida, etcètera, etcètera. I llavors doncs, ja no té sentit l'acrònim perquè no és un interferòmetre, no? Però hem continuat mantenint el nom. Gràcies. Després hi ha una altra pregunta. Òscar Chic. Si en el futur es vol posar a L2 un altre satèl·lit més avançat que Gaia, està preparat perquè Gaia pugui autodestruir-se o moure's per deixar l'espai? Sí, això en realitat quan es llança un satèl·lit a l'espai sempre hi ha d'haver-hi un pla de treure'l de l'òrbita en el que està. Si, per exemple, imaginem els satèl·lits que donen voltes al voltant de la Terra, quan deixen de ser operatius, haurien de tots reinserir-se una altra vegada i fer-se caure a la Terra. No, típicament, caure al mar, no caure sobre un lloc habitat. Bueno, no, això, per desgràcia, no sempre es compleix, però, en principi, el protocol és aquest. Sí, el punt L2 aquest de la granja L2 és un lloc molt estable i, per tant, és un lloc molt buscat per totes les missions espacials. No podem deixar una deixalla allà, de manera que quan d'aquí 10 anys s'acabi el combustible que permet mantenir el moviment del satèl·lit de forma controlada, necessitem que el satèl·lit estigui de forma controlada amb aquestes 6 hores, la precessió, etcètera, etcètera. Quan se'ns acabi el combustible per mantenir aquest control del moviment, doncs llavors està previst treure'l fora del punt L2 i enviar-lo a una òrbita que això els enginyers aeronàutics calculen i els matemàtics també calculen, que doncs, em sembla que és en 200 o 300 anys la probabilitat de que tingui un encontre i torni a parar a la Terra sigui de 0,00000000 no sé quant per cent. De manera doncs, que realment es treu d'allà perquè deixar espai, deixar lloc a altres missions. Sí, hi havia una altra pregunta de la Pilar. Diu, Gaia ha modificat les dades clàssiques referents a la composició química de l'univers format essencialment per hidrogen i heli? En aquest sentit, no. Això ho teníem molt ben establert i en aquest sentit doncs, Gaia confirma el que se sabíem. No? Més o menys, quan agafem una estrella, així diguem-ne l'engròs, més o menys és 3/4 parts d'hidrogen, aproximadament una quarta part, una miqueta menys d'heli, i la resta, que és molt poquet, 2-3%, doncs, són tots els altres elements químics de la taula periòdica. No? És, bàsicament, doncs, és hidrogen, heli i una mica de tota la resta. Molt bé. Sembla que no hi ha més preguntes. M'uneixo algunes felicitacions a Miquel i la Jordina, a Miquel Canals, la Jordina, que diuen que ha sigut molt interessant. Res, ha fet, ha sigut una visió així ràpida, com dius, però sí, molt intensa. Hem condensat 2.000 milions d'estrelles en pocs minuts. I molts milions d'anys, no? I molts milions d'estudi. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies, Carme, vosaltres. I als que heu assistit. I endavant, gràcies. Endavant amb la feina i que anirem aprenent més de l'univers. Gràcies.